vila amb més música que mai. Les actuacions més esperades, els cantants més internacionals, els ritmes i els estils més variats i un fum de sorpreses conformen el nostre cartell de luxe. Canal 9 es vestís amb les seues millors gales per oferir-los un espectacle de primera. Els esperem molt prompte en Passarel·la.